Jo vaig arribar a aquest centre molt desmotivada, no volia treballar i tampoc sabia què em volia dedicar, i aquí em van ajudar a desvetllar la meva vocació. La proximitat dels professors amb l'alumne, que el professor és més un acompanyant a l'aula. A l'escola busquem l'equilibri entre l'exigència acadèmica i la formació humana, on, atenent a la diversitat, ajudem els nostres alumnes a convertir-se en persones conscients, competents, compassives i compromeses. A la formació professional al Joan 23 impartim cicles formatius de grau mitjà de gestió administrativa, sistemes microinformàtics, cures d'auxiliar d'infermeria i conducció d'activitats físico-esportives en el medi natural. També impartim cicles de grau superior d'Administració i Finances, Administració de Sistemes Informàtics, Desenvolupament d'Aplicacions Web i Educació Infantil en Sistema Dual i en Sistema Normal a Activitats Físico-Esportives. També tenim el curs d'accés a grau mitjà i tenim el curs d'accés a grau superior. El valor que destacaria del centre és l'acompanyament rebut al llarg de la meva trajectòria acadèmica, que m'ha ajudat a créixer com a persona. Al Joan 23 el que volem aconseguir és la millor versió dels nostres alumnes a través de les assignatures i també especialment a través de les tutories. Jo, ja que estic estudiant FP Dual, destacaria la possibilitat d'autofinanciar-me treballant d'allò que estic estudiant. La nostra formació professional és innovadora perquè, a part de les modalitats habituals, estem oferint la FP Dual, que consisteix en que part de les matèries es cursen a l'empresa en lloc d'en el centre educatiu. Metodologies com el treball col·laboratiu, simulacions en l'entorn de treball i l'aprenentatge basat en problemes és la base de la nostra formació. Els canvis en la societat i en l'educació han fet que el nostre batxillerat s'encamini a potenciar unes habilitats en els nostres alumnes que fa anys no tenien tanta importància. La comunicació, la responsabilitat i autosuficiència i l'aprenentatge permanent. L'assoliment d'aquestes competències permet als nostres alumnes adaptar-se a una societat canviant i plural. Destacaria sobretot la capacitat d'autogestió del temps, que m'ha permès iniciar-me amb èxit a la meva carrera universitària. Entre els punts forts del batxillerat pel que fa al Joan 23, en destacaria quatre. En primer lloc, l'apertura als reptes de la innovació pedagògica. En segon lloc, la formació contínua i la vocació de mestratge del professorat. En tercer lloc, l'acompanyament i l'orientació acadèmica i professional dels tutors pel que fa a la tria d'un bon currículum diversificat del batxillerat. I en quart lloc, doncs, els resultats acadèmics que se'n deriven. Jo porto l'escola des de l'ESO i ja des d'aquesta etapa te n'adones de la bona formació i la preparació que t'ofereix al centre per després, en els estudis posteriors, tinguis les portes obertes tant a cicles com als estudis universitaris. En el nostre centre s'hi imparteixen quatre batxillerats diferents, el tecnològic, el científic, els socials i el d'humanitats. For me, the most important is you are going to speak English. A més a més, destaquem la possibilitat de cursar la matèria optativa European Citizenship, que té com a objectiu elaborar un projecte cultural i lingüístic del vessant socials o científic per participar en intercanvis amb alumnes d'altres escoles europees. Totes les experiències m'han servit per a crecer com a persona, a aprendre a valer-me per mi misma, conèixer altres cultures i aprendre altres idiomes. Tot això mostra un estil de ser i fer per aprendre a ser persones del segle XXI. Thank you.